Il y a des problèmes de son, tribune de presse. Oh. Vous pouvez faire le nécessaire rapidement, merci. Merci d'assister à cette rencontre de Ligue 1 Uber Eats. Merci de réserver un accueil hyper chaleureux aux deux équipes, le FC Nantes et les Girondins de Bordeaux. ¿Cuántos fichajes he hecho? Tres. Tres compras y unas cuantas sortidas. Hem comprat a l'Omlin a la porteria, en Medina a la defensa, des de defensa central, i un Traoré, que ara no me'n recordo com es diu de nom, a la, al lateral dret. Hosti, us coneixeu tots, eh? Vaja, quina casualitat, tu. Bueno, comencem Lliga amb la obligació de demostrar que no vam ser flor d'un dia, que no va ser qüestió de sort. Aquell tercer lloc, que la veritat és que molt bé, tu. Ai. Per boques, o sigui. Sí, One Hit Wonder serem. De tercera posició i Champions a lluitar per la permanència. Bueno, venim de fer els esforços, pues, contra el Paris Saint-Germain a la Supercopa. Ui, jo. Hola, tio, això m'ha fet mal, Joan. Això m'ha fet molt de mal. Quan ha quedat tercer l'Espanyol? Que jo recordi, mai. Tercer? No. Europa, UEFA i coses així, sí. I a part, nosaltres no estem governats per Yankees, o sigui, el nostre club cuidarà la cantera, cuidarà els jugadors, els tindrà contents. Va. Oh, que cabron, com m'ha parat aquest passe. Que déu-n'hi-do el Cristo que s'està muntant a Anglaterra amb lo de la Superliga, eh? Amb tots els propietaris yanquis i tot això.
Vinga, va, centrem-nos. Hem de remuntar aquest partit. Molt llarga. No, sí que arriba. Sí que arriba. No. Molt bé. Oh, què he volgut fer aquí? Ui, jo, tu sol, tio. No, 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 no passis, no passis. Xuta i com un xupon. Ets el nostre goleiro. Bueno, goleiro i també va fer un munt d'assistències, o sigui que... Crec que va estar a dalt de totes les classificacions. Molt bé. Ai. Ok, ok. Ah, oh, merda. A veure. No, Bernabé, tio, no fallis això. Cago en dinar. Vale, molt bé, avui jo. Està solíssim. I aquí està. I aquí està, hombre. Tanta broma, tanta broma. Vella. Gal, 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 gal. M'hauria de posar soniquetes. No sé si es pot fer via web, això. Que Aleca ho fa molt i m'agrada. Amb el seu Colònia, ho fa superbé. La veritat, em cau molt bé. Oh, com pot ser que vagin dos tios i ningú li tregui la pilota? Li prengui. Li prengui. Quina mania. Treure i prendre. Molt bé, Traoré, aquí. Molt bé. Molt bé. La del Medinya. Oh, sí senyor, tu sol, Aldi. Oh, bueno. Bon remat, bon remat. I molt bé, Timber. No ha sortit. Oh. Quina ràbia que em fa. Tiroriroriro. Ja ni us fiqueu amb mi pel xat, que trist i lamentable. Prefereixo que us fotin amb mi. En plan, malo, compra-te unes manos. Això sempre està bé. Oh! No ens està sortint res. Tenen molta penya aquest aquí darrere. Tapa, tapa, tapa. Vale. Molt bé. Vale. Sí senyor, sí senyor. El Witcho.
M'encanta que apareguis per dir els gols. Drulic informant des del Manmut Atlantic. Gol, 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 gol. El Huicho. Vinga, va. Faré una altra predicció, però no sé què posar. Ara me la penso. Abans de la... Bueno, durant el descans els repensem, va. És que em sento molt verge amb el tema. És com, ai, mis primers encuestes, xispes. Ai. Li falta una mica de toque amb el... No, els peus el trauré aquest, però bueno. Va, sí, ja sé quina enquesta, quina predicció. Ja sé quina farem. A veure... A veure què dieu. Els altres partits, el PSG empatant contra el Caen, que ha pujat. El Troyes també ha pujat. Hosti, no recordo qui va baixar. Crec que va baixar el Saint Etienne. Sí, sí, ho estava dient ara, just, tot just, l'empat del PSG. Contra un recient ascendido, tu. Per cert, Joan, em deixa predir a mi també a les enquestes perquè em surt un botó per fer-ho, però m'estranya moltíssim que jo pugui predir també, no? És una mica ridícul. O com va? És que no... Soc super peix. No, és que no puc predir. Vale. Iup. Vale. No sé què fot el de la Vega tan a baix, la veritat. No ets sprinter, tio. No ets sprinter. Imagino que sí, eh? O sigui, no ho estic tocant massa perquè, ja et dic, ho faig tot des de la tablet i triga molt a encarregar, ho faig via web. I va millor del que pensava, però des de l'1 seria molt millor amb un PC i amb l'OBS i amb mandangues d'aquestes, però bueno. Fem stream de guerrilla, que és el que hi ha. Si trobés un portàtil barato, potser m'ho pensaria. Però de moment és el que hi ha, tu. Oh. Tapa aquí, tapa. Trauré contra Touré. Molt bé.
Uli. Ah. Li falta encara una mica els toquecitos amb el control amb la pilota. Molt bé, quina diferència. No, ostres, aquest gir l'he de deixar de fer amb l'amic Guijo perquè no hi ha manera tu, que funcioni. Uf, falta, no? Sí. Bona, bona, Guijo. Sortim, obres, vale, Pepo. Amiga, ara sí, ara sí, ara sí. Vinga. Love. Ceci is love. Com t'estimem, Ceci? Ara sí, aquest xut ha estat molt bé. Ja anava tocant, eh? Sí, ja sí que he de xutar així, però, ostres, hi ha vegades que... Lo de l'R1 he volgut anar a assegurar una mica, perquè de vegades, si estàs en bona posició i tires amb l'R1, la col·loques una mica ben posadeta. Que de vegades quan xutes a barraca li dones al porter i no és plan. Oh. Joder, avui jo aquest gir l'hem de deixar de fer, tio. I ho he dit abans i... Memòria de pes. Semblo Dory. Hables, ballino. No, Costil. Ui, ens hem jugat aquí al penal. I continuo pensant què coi fot aquí a baix. El Pepo, que s'ha fotut un carrerote, que flipes. Mare meva, mare meva, mare meva. Va venir, era? Sí, Bar, jo us diria que la jugada... Anem a posar la repetició ara quan... Després d'aquest pepinaco, anem a posar la repetició perquè... Va venir, pues no he vist la de Nemo en català, la veritat. Anem a posar la repetició, un moment, no sé quantes fotos he fet equivocant-me de botó. Anem a retrocedir perquè tot surt d'una jugada molt polèmica. Molt bona nit, tio. Ja venia, gràcies per passar, nen. Aquí, la sortida de Costil. Que era potser un penal claríssim, no xiulat. Anem a canviar de càmera, però... Buah! Mare meva, vaya... Uf, vaya timo. Aquí hi ha una mà. Una mà ajudant el Gerandens. M'ho ha semblat en directe, però... No és expulsió, però Déu-n'hi-do, eh? Sí. Estic cegat i no sé exactament, és un paio que és un facepalm o no? Que no ho veig bé, tio. És el que em passa, podríem fer una mica més grans, no? Els emoticonos del Twitch, tio, perquè per gent gran com jo, que hauríem de portar ulleres aquí i no les porto més que per treballar. Molt bé, ui, jo. Vale, va.
jugador. No. Oh, mare meva. Quantes cames hi havia per allà. Minut 81, hem fet cap canvi. Sóc un desastre. Sóc un desastre andante. Necessito algú que em vagi avisant, perquè si no... Va, Calú sortirà per aquí. El d'Almeida encara aguantarà. I... Ai, i traurem... Aquí traurem. Ai, que no l'hem fotut. Vale, doncs es queda així. Es queda així perquè no... Hem de revisar... Bueno, traurem a l'Oden una estona. Parlar-li. I ja està. Ai! Espera, que l'hem de posar... La posició ben posada, perquè si no se'ns queixa. Llavors li posem les instruccions... Que entri a rematar, i el de la Vega. Hosti, és que amb l'apoi defensivo básico direm que es quedi a dalt i ja està, perquè si no se'ns acumulen allà al darrere. A veure, Navi, tapa. Tapa! Uf, que dolents que són. Que dolents que són. Jugador sortant, el número 26, Imran Musa. Remplacé per el número 27, Moses Simon. Espera, que he perdut el xat ara en el... Uepali. Ostres, m'acabo de donar cara. M'havia oblidat completament de la predicció del hat-trick i acabo de fer un Cruyff versus Stoikov. Oh. A veure, un moment, quants portaven, no me'n recordo ara. Que malament, acabo de treure el... el Guijó durant el partit quan podia fer el tercer. No sé si coneixeu l'anècdota. Pues ha sigut completament despiste. He vist que estava cansat, volia treure el Traoré. Ostres, coneixeu, no, l'anècdota de l'Stoikov i el Johan amb l'aposta que van fer? Si la coneixeu, no l'explico, però ho explicava el Risto, que s'havien jugat, no sé quan era, 100.000 peles, potser. Sí, te la vaig dir, no? És que em sembla brillant. O sigui, em sembla que Johan Cruyff han estat pur, rata peludilla amb els calés, el cabron. Us prometo que no ha sigut intencionat, eh? Va, passo el xat de text. Ara l'explico, després de la publi. Bueno, de la publi, no, dels resultats, tio.